Hola a tothom, avui veurem com podem netejar el so d'una gravació. Aquí hi ha una locució que he gravat jo per a una bústia de veu. Hola, en aquests moments no puc atendre't. Deixa el teu missatge després de sentir el senyal. Gràcies. Perfecte, fixeu-vos que quan hi ha silenci se sent molta brutícia de so. Per exemple, aquest aspecte aquí, que no estic dient res, se sent molt. Això és soroll ambient que ha agafat el nostre micro. D'acord? Anem a netejar-ho. Com ho podem fer? Me'n vaig a un lloc que jo sàpiga del cert que no estic parlant. Per exemple, en aquesta zona d'aquí, jo no estic parlant. Comprovem-ho. Només se sent un lleuger bronzit. D'acord? Molt bé. Què vaig a fer? Doncs ara vaig a netejar el soroll. Clar, una opció és senzillament agafar aquest botó que ens diu silencia l'àudio de la selecció. Si jo apreto aquest botó, aquest espai quedarà net. Ho veurem més per la gràfica que pel soroll, Veieu? Ha quedat net. Aquí no hi ha cap mena de soroll. Faig Ctrl Z. No vull fer això. D'acord? El que vull fer és obtenir aquest patró de so i treure'l de tota la gravació, inclús d'allà on estic parlant. Vale? Com ho fem, això? Ens anem a efecte. Hi ha una opció que és noise, d'acord, que vol dir soroll en anglès, i aquí hi ha l'opció de reducció de soroll. D'acord? Primer ens diu, obté el perfil del soroll. És a dir, el que he d'haver fet és tenir seleccionat allà on hi ha només el soroll. D'acord? Ara l'obtinc, sembla que no ha fet res. Ara selecciono tota la pista i torno a repetir el mateix. Efecte, soroll, reducció de soroll. I ara aquí és on li dic d'acord, perquè ja estic al segon pas. Seleccionar el fragment d'àudio que voleu filtrar. D'acord? Per tant, aquests paràmetres ja estan bé, la suavitat i la reducció de soroll de 6 ja està bé. D'acord? Què ha fet? M'ho ha reduït tot. D'acord? Ha alterat totes les gràfiques. Perquè també ha tret aquesta part, però no ho ha fet perfecte, és a dir, aquí sempre hi ha una part. No ho fa totalment, perquè si no podria transformar la meva veu. Anem a escoltar a veure com ha quedat. Hola, en aquests moments no puc atendre't. Deixa el teu missatge després de sentir el senyal. Gràcies. Hem de tenir clar que cada vegada que fem això, alterem una miqueta la nostra veu. Per tant, no ha quedat tot net. Encara sent alguna cosa, no passa res, puc tornar-ho a fer. Agafo aquest espai d'aquí i torno a repetir. Efecte, reducció, obtenim el perfil, ho selecciono tot, efecte, reducció, i ara vaig al segon pas, que és aquest d'aquí, d'acord? I ara ja m'ho he netejat molt. Aquestes petites coses no són un perfil, potser és un soroll, un clic amb el ratolí, per tant, jo el que sí puc fer és, si m'hi vull entretenir, aquests elements d'aquí, doncs directament, ara sí, amb aquest element, el silencio, aquesta part d'aquí que jo no dic res, doncs la silencio, aquí que hi ha hagut un soroll, a vegades quan comencem a parlar fem alguna cosa amb la boca, d'acord? Quan comencem, per tant, aquestes coses les podem anar netejant, per tenir una gravació en conjunt molt més neta. Ara podem escoltar-ho tot. A veure. Hola, en aquests moments no puc atendre't. Deixa el teu missatge després de sentir el senyal. Gràcies. D'acord, doncs ja ho tenim.